Nova jornada de protesta a Menorca del sector de l'estètica i la perruqueria per reivindicar la baixada de l'IVA al 10%, amb una concentració que s'ha fet de manera simultània també a 70 ciutats espanyoles. Demanen al PSOE que des del govern de la nació compleixi el compromís que assolí l'abril del 2018 quan va defensar un projecte de llei per tornar al sector l'IVA reduït. El manteniment del tipus general del 21% aboca el sector, diuen, cap a una situació crítica causada per la doble pressió fiscal per un IVA injust i els efectes de la pandèmia.